Benvinguts al programa Dia a dia Alcalà de Xivert-Alcossebre. Com ja és tradicional, l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert-Alcossebre va organitzar un acte commemoratiu de celebració de 50 anys de casalls dels matrimonis de la localitat. Un emotiu acte en la Casa de la Cultura que va reunir a 4 matrimonis: Vicente Bosch i Rosa Arnau, José María García i Francisca Arnau, José María Peris i Teresa Charta, Vicente Agut i Vicenta Herrera, que van estar acompanyats d'amics i familiars. L'acte va estar presidit per l'alcalde del municipi, Francisco Juan Mars, acompanyat per la jutge de pau i l'equip de govern. Jo no vull deixar passar l'oportunitat que tinc de donar-vos la enhorabona, de desitjar-vos amb tots els anys de convivència, en alegria i en salut. Així que enhorabona i felicitats. Moltes gràcies. Aquest any 2014 compleixen els seus 50 anys de casats. Per tant, és la seva celebració de les bodes d'or. I passo a nombrar-los. Don Vicente Agut Ucala i doña Vicenta Herrera Febrer. Don Vicente Bosch Presquer i doña Rosa Arnau Herrera. Don José María García Colón y doña Francisca Arnau Herrera. Y don José María Pérez López y doña Teresa Cherta Herrera. Felicitats. 1964-2014, com acaben de dir, 50 anys on vam compartir pràcticament el dia a dia. Diuen que compartir, o que, perdó, que complir anys és sempre una bona notícia. Si damunt aquests anys se complixen al costat de la persona amb la que has compartit tota la vida, la felicitat no pot ser major. Avui celebre que fa 50 anys que vam prendre una decisió, la d'emprendre este camí junts. Segur que pensen que el temps passa ràpid, que ràpid passa el temps, veritat. I quantes coses ens han passat al llarg d'aquests anys i quants records. Tenen records de tot tipus. Records molt bons, records menys bons, risses, llàgrimes, mal de caps, alegries, segur que al llarg d'aquests anys han tingut de tot. Però sí que us vull dir que tenen una cosa que està per damunt de la resta. I és que avui al seu costat tenen a la seva família, que és el més important que tenen en aquesta vida i de lo que poden sentir-se plenament orgullosos. Per tant, vull felicitar-los i donar-los en nom de tot el poble d'Alcalà la enhorabona per aquests 50 anys que han compartit junts. Jo no vull allargar-me més, que després tenim la missa, però sí perquè tinguin un record d'este acte, d'este dia. Ara es farem entrega d'un ram de flors i de l'insígnia del nostre poble. Per tant, una vegada més, enhorabona dels 250 junts. Thank you.
Tal com vam informar en el seu moment, Alcalà de Xivert-Alcossebre forma part del quart circuit BTT Muntanyes de Castelló. Serà el 2 de novembre quan se celebre la prova Alcalà de Xivert-Alcossebre. El regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert-Alcossebre, Joan Barrera, va assistir a la presentació. Thank you.
L'Ajuntament d'Alcalà de Xivert-Alcossebre ho té tot preparat per a la Setmana Santa. Després de diverses setmanes de treballs de neteja i posada a punt de la senda litoral, és ara el torn del pintat de la zona que uneix el passeig marítim de la platja de les Fonts amb la senda del Far. Tal com ha comentat l'alcalde Francisco Juan Mars, és una zona molt transitada, ja que aquesta, prop del Far, és l'entrada al Parc Natural de la Serra d'Irta. I ha afegit que lo principal és que els turistes que venen es porten una bona impressió i no dubten a tornar. We'll be right back.
L'Ajuntament d'Alcalà de Xivert-Alcossebre ha millorat part de les instal·lacions del poliesportiu municipal, unes actuacions per a la millora que han consistit a pintar voreres i pilars exteriors del pavelló. El pas del temps i les inclemències meteorològiques danyen i desgasten la pintura, comenta l'alcalde Francisco Juan Mars. És per això que hem volgut donar-li un nou aspecte tornant-lo a pintar. Aquestes millores s'han fet a través del Pla d'Ocupació Municipal. L'alcalde Francisco Juan Mars ha assenyalat que les obres que es realitzen a través del Pla d'Ocupació Municipal tenen una doble vessant. Mentre que d'una banda es milloren espais públics, carrers, voreres i edificis, la creació de llocs de treball serveix per a pal·liar els efectes de la situació econòmica i la desocupació entre els nostres veïns. Amb aquest objectiu, destaquen fons municipals, l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert-Alcossebre ha invertit més de 500.000 euros en els diferents plans d'ocupació, que ja han beneficiat a un centenar de veïns de la localitat que es trobaven en atur. I acabem avui el programa amb imatges de fa uns anys de la Setmana Santa d'Alcalà de Xivert. Bona Setmana Santa!